pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. A partir del 26 d'agost es pot sol·licitar i comprar ja amb el xec cultural escolar de Gandia. Tavernes del Baidigna presenta el seu programa de festes de 2024. A partir del 26 d'agost fins al proper 31 d'octubre es pot sol·licitar i gastar els 30 euros que ha habilitat l'Ajuntament de Gandia per alumne dins de la campanya del xec cultural escolar per a compres de material escolar en els comerços locals adherits. Aquesta iniciativa és possible gràcies als 12.000 euros que s'han reservat del romanès de tresoreria per a aquesta finalitat, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Va començar, si recordeu, en el context de la inflació de la guerra d'Ucrània, de després de la pandèmia, fa dos cursos escolars, ha funcionat bé i a més ha permès que el que sembla una ajuda econòmica eh, bueno, que, se podria, eh, que podria servir perquè no hi haguera problemes en les famílies per a la tornada de l'escola s'ha convertit en essencial perquè aquesta ajuda econòmica, aquesta injecció econòmica permet que un dels costos més importants de la tornada al curs, que és el del material, puga ser assumit perfectament per les famílies perquè és l'Ajuntament qui s'encarrega del seu finançament i a més ho han de consumir, l'hàbit de compra s'ha de produir l'acte de compra s'ha de produir en el nostre comerç local. Es tracta d'uns diners que estan garantits per a cada escolar que curse en un centre públic o concertat de Gandia i que estigui empadronat en la ciutat, des de les etapes de primària, secundària i per primera vegada, des de les bases de la campanya també s'establís que puguen optar els joves del Col·legi d'Educació Especial Enric Valor, com ha indicat la delegada d'Educació Esther Sapena crec que poden estar molt contents els xiquets empadronats a Gandia que cursen els seus cursos en el centre específic Enric Valor, que també podran accedir a aquest xec. I bueno, dir que aquesta mesura va implicar que 7.500 xiquets i xiquetes de la nostra ciutat podran ser beneficiaris. La fórmula que ha adoptat el Departament de Comerç de Gandia per a posar en marxa la campanya és la mateixa que en els anys anteriors i que tan bon resultat ha donat fins a la data. De esta manera, no es necesario emprender las dades que se solicita en la de la página electrónica 3W a mes de aportar el número de DNI de algunos despares o tutors, así como el número de identificación escolar. De Detoche estos detalles a Conte, la regidora de Comés de Gandia, Lena Moncho. problema que puguen trobar-se, qualsevol incidència, poden anar a unes taules que n'hi haurà en la primera planta, de, en la planta baixa de l'Ajuntament, on poden sol·licitar també allí el xec o si tenen algun tipus de problema per aconseguir-lo, allí se'l resoldran aquest tipus de problema. Una altra cosa molt important, perquè hem dit abans de què és tan important que estiguin adherits entre el 5 i el 23, és perquè el dia 26 n'hi haurà un llistat en la web de l'Ajuntament on estaran tots els comerços que s'han adherit. A partir del 26 d'agost es podrà trobar en la web de l'Ajuntament de Gandia un llistat amb els comerços adherits, que també comptaran amb un adhesiu en els seus aparadors per identificar-los com a participants de la campanya. Cal assenyalar que des de dilluns que ve, 5 d'agost, els establiments interessats poden ja sumar-se a la iniciativa, fins al dia 23 d'agost, moment en què acaba el termini. És important apuntar que dels 30 euros assignats es poden gastar parcial o íntegrament en una mateixa compra, en el mateix establiment, i que si no es fa ús de tots aquests diners, es perd la diferència. El Consistori Gandia preveu que la pràctica totalitat de 7.500 alumnes que tenen dret a aquest xec es puguen beneficiar d'ell, com ha apuntat la regidora de Cultura, Balbina Sandra dir-vos lo important que és eh que la cultura plegui als més joves, una iniciativa que impliqui retorn, retorn econòmic, però que també impliqui retorn, retorn cultural, retorn en la formació, és una iniciativa important per a una capital com la Ciutat de Gandia. Les xifres de l'atur comarcal trenquen la tendència de reducció dels últims mesos per a presentar un increment del nombre d'inscrits en el Labora, el Servei Públic d'Ocupació i Formació de la Comunitat Valenciana. En sintonia amb les dades de la Comunitat Valenciana, on també s'observa un lleuger repunt de les persones sense treball, a la Safora puja l'atur fins a les 10.094 persones, és a dir, 146 desocupats més. En la comparativa interanual, al juliol de l'any passat, hi havia unes 800 persones més inscrites en les llistes de l'atur respecte ara, el que denota una milloria. En aquest sentit, el secretari general del sindicat UGT a la Safor, Raúl Rosselló, ha explicat que aquesta pujada de l'atur és habitual al juliol, però que la dinàmica del mercat laboral és positiva. Quant a la contractació, s'han registrat 6.337 contractes a juliol d'enguany, la qual cosa ha suposat 514 contractes més que en el 2023, és a dir, un 8 en 8% d'increment interanual. Director del Preventori, Nuestra Senyora de l'Amparo del Real de Gandia, president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia des del 1996 fins al 2004, professor de tants i tants alumnes els quals ha marcat per a la resta de la seva vida, directiu del Club de Futbol Gandia i del Gandia Bàsquet o defensor del ciutadà de Gandia durant prop de 16 anys. Tants càrrecs i tantes responsabilitats, però se'l coneix, sobretot, per ser bona persona. Juan Miguel Lloret ha sigut el segon convidat de la nova secció de l'Oi por Hoy Gandia, qui ha revelat ser una persona que sempre porta un somriure en la boca, perquè les penes venen soles, però les alegries cal ensenyar-les. D'ahir a que també tinga com a gran referent de, del cine a los hermanos Marx. Amant de la música, però sobretot de la música de la qual puga traure un missatge positiu. La vida sigue igual de Julio Iglesias li agrada, i molt precisament per lectura de saber que passe el que passe, tot segueix i demà tornarà a eixir el sol. La seva infància la va passar a Ròtova, a la caseta, la de la seva mare, i allí, entre terra, admelers i garrofers, passava els estius amb el cap rapat amb una màquina manual i quasi només vestit amb banyador fins que tocava tornar-se a posar la roba del col·legi a setembre. En l'actualitat, malgrat tantes obligacions, aconsegueix treure temps perquè recorda el dia té 24 hores i ben gestionades es poden aprofitar molt bé. I ja una vegada jubilat, ha tornat a acceptar ser el defensor del ciutadà, però només amb una condició, la de que no siga un càrrec de govern o oposició, sinó que siga una persona que gaudisca del beneplàcit de tots. I recorda la importància d'aquest càrrec, ja que en totes les entrevistes del defensor del ciutadà s'ha ja solucionat alguna cosa o no, quan entra per primera vegada una persona al seu despatx, en finalitzar l'entrevista, el 95% de la gent dona les gràcies, encara que només siga, per haver sigut escoltat. I és que, segons el mateix Lloret, eixa és la faceta més important de les persones. La millor postura que hi ha és intentar escoltar a la gent. És una llavor també d'ajuda, d'ajuda, no? Eh, eh, parlant de la unanimitat, jo en totes les vegades que he sigut, que he sigut per unanimitat, quan me va parlar a mi José Manuel Prieto a aquest respecte, li vaig indicar eh, una de les coses, i era que fora per unanimitat. Si no és per unanimitat, doncs se busca una altra persona i ja està. Per què? Perquè efectivament el defensor del ciutadà ha de ser una persona que goce del beneplaci de tots. No del govern únicament, no de l'oposició únicament, sinó de tots. No? I jo crec que això és important. Tavernes de la Veidigna ha presentat aquest matí el programa de les festes majors que s'iniciaran el pròxim dijous 12 de setembre, un dia abans del que és habitual. La forma de donar inici serà amb el tradicional pregó que estarà protagonitzat pel grup de la gent gran qui durarà a terme una actuació durant l'acte amb la col·laboració de l'Ajuntament del municipi. Un esdeveniment que ens ompli d'orgull i de molta alegria perquè al final la música, els colors, la tradició i la història omplirà una i més els carrers de tavernes. En Enguany anem a ser eh, jo diria que més participatius que mai. La programació d'Enguany inclou diverses activitats musicals per a públics de totes les edats com alguns concerts d'artistes molt coneguts o les orquestes i musicals. La Oreja de Bangó, el grup català Buos o Quina Àfrica són les tres actuacions de les quals podran gaudir els assistents. Tota esta... Programació musical anirà acompanyada també d'activitats infantils per les vesprades i en cap de setmana per als matins. També tindrem el que són el típic concurs de carrers engalanats, És una cosa ja molt tradicional a en el poble, que enguany contarem amb més àmplia participació de carrers. A més, també hi haurà temps per a les risses de la mà del monologuista Xavi Castillo, que actuarà la nit del diumenge a la plaça Major com és ja habitual, una actuació que tractarà de reivindicar la importància de la llengua valenciana al nostre territori. Des de l'Ajuntament asseguren que han treballat molt per aconseguir una àmplia programació d'activitats que faci que la gent gaudisca de les festes al màxim. Frutas Amador patrocina els esports. 12 anys han passat des de la última vegada que un saforenc va participar en els Jocs Olímpics. Lídia Morán va ser l'última en Londres 2012, però este diumenge Quique Llopis es convertirà en el setè saforenc que va viure els Jocs Olímpics des de dins. Serà en concret a partir de les 11.40 del migdia quan el tanquista de Beireguard eixirà a l'estadi olímpic de París per a viure la primera de les sèries del 110 metres tanques. Tant ell com el seu entrenador, Toni Puig, estan ja a París preparant-ho tot per a, per què no, fer història en els Jocs Olímpics d'este 2024. En el cas de passar a primera sèrie, serà ja el dimarts, dia 7 d'agost a partir de les 10 i 5 de la vesprada quan es viuran les grans semifinals dels Jocs Olímpics i en el cas d'arribar a la final gran objectiu de Quique Llopis en este 2024 seria el dimecres, dia 8 a les 21.45 quan el tanquista de Beirguard, el millor atleta de la història de la comarca de la Zafor viuria una gran final somiada en estos Jocs Olímpics de París Frutas Amador patrocina els esports En Paula. Paula I és...? És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de caixa ontinyent. Por favor, no te flipes que continúe siguiendo un par. Tyson Dignant ha patrocinado este informativo.